Hola, soc el Joan Amorona del Centre Òptic Vendrell i els records que tinc dels aiguats de l'any 2000 va ser d'una impotència molt gran. Vam ser el comerç més afectat a conseqüència dels aiguats i vam trigar més de 2 mesos en poder reobrir el negoci. Com a anècdota recordo que vaig perdre més de 10 quilos a conseqüència del que va ser tornar a engegar el negoci. Van ser dies molt llargs i molt durs. Realment, el record que tinc és molt negatiu i fins a dies d'avui que encara hi penso. Encara tinc el record de tots els cotxes, me'n recordo, que a conseqüència de la riuada, un cotxe sobre l'altre. Aquesta imatge, fins a dia d'avui, encara la tinc gravada al meu cervell. Va ser una lliçó per a tots els vendrellencs i vendrellenques i espero que no es torni a repetir mai més i que es doni un manteniment a la llera de la Riera, que va ser la conseqüència de tots aquests desperfectes i malson que vam tenir tots junts.